la festa VIP que es va muntar damunt de lo que són les instal·lacions del Camp Murta. I ja que he citat a col·lació i que vostè està així i que trobe que sí que va assistir en companyia d'altra gent vinculada al Partit Popular d'ací de la ciutat i d'altres municipis, pues ens agradaria que ens explicara en condició de què se munta aquesta festa en un local que és del municipi, amb una seguretat que a hores d'ara no sabem qui l'ha pagada, i que al mateix temps, tot i estar en unes instal·lacions municipals, aquest Ajuntament no tenia notícia de la celebració d'aquesta festa, que per cert, una festa de molt de mal gust, perquè sembla ser que és una festa que se paga en diners de tots, en una situació d'excepcionalitat econòmica que estem vivint. Pensem que no estem per aquests guateques i aleshores pues, esperem que doni una resposta convincent. Mire, normalment els guateques, conforme dius vostè, cada un es paga els seus. No sé si sap que el dia que va produir així en la final de Sonora Dipu, realment els que són els responsables de tot és la Diputació de València. Però vostès, com sabien que no tenien que anar, per això no els convidat. Si hagueren volgut anar, doncs hagueren convidat. És dir, estan convidats els alcaldes, estan convidats els diputats, i estan convidats és que se creu convenient que tenen que anar. Ja sé que vostè vol anar i l'any que ve, si no passa res, l'invitaré. Ja li dic que nosaltres no assistirem. No assistirem perquè el que ens sembla vergonyós és que en la circumstància en què ja ara vostè ja estigui planificant el guateque de l'any que ve. Tinga un poc de seny i aquestes coses tracte de suprimir-les. I com vostè li ha dit, les festes d'uno se les paga un i no les paguem tots, perquè sàpiga que la Diputació, els recursos econòmics, és de tots i de cadascun dels ciutadans.